Hola, nosaltres som l'Anna de los Santos i l'Abril Montalvo i ens volem presentar a aquest fòrum del treball de recerca, ja que volem tenir l'oportunitat de que la gent conegui el nostre treball de recerca, que l'hem titulat Les 5 W del coronavirus. És un treball de divulgació emmarcat en l'àmbit científic, on hem fet una anàlisi de la propagació i contagi de la Covid-19 en temps real i vam estar actualitzant les dades cada setmana. A més, vàrem tenir l'oportunitat de realitzar 4 entrevistes a diferents professionals del camp de la ciència, on podem destacar el doctor Antoni Trija. A més, vàrem realitzar una enquesta a un total de 250 persones de diferents franges d'edat per avaluar el seu coneixement i opinió de la situació pandèmica. A més, hem après molt del funcionament dels virus i la manera de com aquests es repliquen. I per finalitzar, hem volgut dedicar la nostra feina al personal sanitari per tota la labor que estan fent.